Doncs les platges Verges del sud de Ciutadella tornen a estar en el centre de la polèmica. Aquesta vegada perquè els turistes, quan es troben als aparcaments plans, no dubten en aparcar a les voreres, a les entrades de llocs o fins i tot a tanques privades, com varen fer en el seu moment aquesta tanca del camí de Calen Turqueta. El seu propietari va haver d'instal·lar aquest element dissuasori per evitar que els turistes es fiquessin dins de la seva propietat. Davant això, el Consell de Menorca ha hagut de cridar la Guàrdia Civil, que ahir i avui, entre ahir i avui, han estat presents en aquesta carretera i han multat en aquelles persones que aparcaven de manera irregular i per accedir a aquestes platges tan demandades per ser visitades aquí a Menorca. Els informadors, per la seva banda, també avisen que la multa per mal aparcar per accedir a aquestes platges és de 200 euros. Però és que ahir se va poder resoldre, se van provar multes, i bueno, és un gran pas a l'hora de poder la meva feina fer, la feina ben feta. Està prohibit en tots els vials, li mostrem la senyal, i ells diuen que bé, que ells ja s'apanyaran, que venen de vacacions i com que tenen doblers ho pagaran.